Soy Carlos Río, miembro de la Junta Directiva de Aerines de Nasa Galicia de Santa Coloma de Gramenet. Yo apoyo el comercio de Santa Coloma y compro en Santa Coloma. Hola, bones. Soc la Laia, la representant del comerç i la indústria de Santa Coloma de Gramenet, l'entitat L'Agrupació, i volia fer aquest vídeo per agrair a l'associació d'Aerinos de Nosa Galícia per el suport que estan donant al comerç local. Animar-vos a tots i fer consciència de l'economia de la nostra ciutat consumint els comerços i els nostres bars i restaurants. Gràcies. Hola, soy Diego Arroyo i volia dir que, com sempre, però molt més en aquestes circumstàncies i en aquests moments, hem de fer una aposta clara pel nostre comerç, pel comerç de proximitat. Serà la manera més ferma de, com sempre, fer ciutat. Hola, soy Ana, miembro de la coral Grans Veus de Santa Coloma. Os animo a que entre todos ayudemos al comercio local, al comercio de nuestros barrios, haciendo nuestras compras aquí.